Hola, bon dia. És que vinc de recollir contes. Sí, per aquí a la Torre del Baró, també a la Torroja, a Can Palmer, a tot arreu. Nenes i nens, papes i mames, avis i àvies, sortiu al carrer i aneu a buscar els contes, perquè aquesta setmana arriba el Narracans, el Festival de Narració Oral de Viladecans. I on ho farem aquesta vegada? Doncs ho farem a Can Xic, perquè la biblioteca l'estan posant bonica i no pot ser. A Can Xic, preneu nota, el dijous 19 de gener, a partir de les 5 de la tarda, perquè els contes, ja sabeu, ens porten moltes il·lusions i les il·lusions és la veritable cara de la realitat. Fins aleshores!